Hola, soc Pepita i soc una lletadora d'aquí del Mas de Barberans. Està la meva companyera. Cinta. I som Arpauma, som una associació que vam format, ens van ensenyar la gent que en sabien, sa mare i ma sogra i gent d'antes a lletar, i vam fer el mateix que elles feien. El que passa és que ara hem derivat a peces més modernes, perquè clar, aquelles no tenien sortida. També aquí al museu també fem bastants cursos, perquè aquí tenim el Museu de la Pauma, llavors tenim diverses sales, una totes de Pauma, n'hi ha una altra que també la canviem cada any, d'exposició, i també tenim tot el que tenim a la venda, també ho tenim aquí. Bueno, si venem aquí hi ha les fires, però anem puntuals, anem 4 o 5 fires a l'any, tampoc només, perquè si no són d'artesania no ens dediquem a això puntualment. I el museu també ha tingut molt d'èxit, perquè ve gent de tot arreu, de València, ve de tota Catalunya, a fer cursos sobretot. Perquè se fan molts de cursos, a part dels nostres, se fan cursos de cistelleria, tota classe, tots els cistellers millors de Catalunya venen aquí a donar cursos, cada mes. Ja fa 20 anys que fem. Sí, ja fa uns anys ara que ho estem fent.